Acabem de presentar el que seran els pressupostos per l'any 21. Barcelona tindrà pressupostos l'any que ve, uns pressupostos històrics en termes d'inversió pública a la ciutat, en termes de despesa corrent per ajudar els sectors que més ho necessiten, uns pressupostos fruit de l'acord amb Esquerra Republicana, que gràcies al seu vot favorable tant a les ordenances fiscals com als pressupostos ho poden fer possible, i uns pressupostos que tenen ja propostes de la resta de grups polítics de l'oposició i d'alguns sectors socials i econòmics de la ciutat. Volem que aquest acord de pressupostos sigui el gran acord per Barcelona, que ha de permetre la reactivació i la recuperació de la ciutat després d'aquesta dura crisi que estem vivint, tant sanitària com econòmica com social. Aquests pressupostos han d'ajudar la gent a superar un moment molt complicat, des del punt de vista de la reactivació econòmica, de tornar a obrir els negocis, de posar en marxa la ciutat, però també d'ajudar que ningú es quedi enrere, que aquesta crisi no la paguin els més febles, les famílies més vulnerables. Un acord que vol ser la resposta també que donem des de l'Ajuntament al clam que hi ha per part de la ciutadania de que els polítics en aquests moments tan complicats, més que mai, hem de dialogar i hem de fer acords. Aquests pressupostos, que són històrics pel que fa a la despesa, ho fem sense pujar impostos i sense comprometre el futur econòmic, la solvència econòmica de l'Ajuntament de Barcelona, de la qual estem molt orgullosos. En definitiva, Barcelona té la gran oportunitat l'any que ve de tornar a obrir, de tornar a viure, de tornar a expressar-se, de tornar a tenir cultura, esports, de tornar a tenir aquesta vida vibrant, política, social i econòmica que sempre ha caracteritzat la nostra ciutat. És per això que nosaltres com a grup socialista estem molt contents i alhora molt orgullosos de la feina feta per tothom, i estem especialment contents perquè sabem que seran sobretot uns bons pressupostos per la gent de Barcelona.